together of amazing friends. As such, we're glad and our primer premi Illes Balears del Senyor Escrito, primer premi Illes Balears del Senyor Escrito, un a un alumne del Col·legi. Ara farem un petit tècnic pel grup, a saber tres, tècnic, sí? Una, després ja li diré el nom, d'acord? Sí? S'ha de fer, no? Un, dos, tres. Aquí, Beata Francinelli. Andrés de Roma.